Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques i amics i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Hola, molt bon dia, amigues i amics, i avui repetim convidat i com és costum l'autopresentació la farem igual, però d'un mode més resumit, així que deixem pas al nostre convidat. Hola, bona vesprada a tots. Soc Felip Benz, vaig néixer en el Cabanyal en 1969. Com crec que avui anem a parlar sobretot del Llevant, vos diré que soc coautor, junt a José Luis García Nieves, de la història del Llevant Unió Deportiva, en 4 volums, i a banda, totes les setmanes faig el Levante, el Mercantil Valenciano, faig la prèvia del partit del Llevant. Benvingut, Felip, una volta més així a La Represa. Com sabem, tu eres el soci del Llevant des de jove. Hem vist fotos teues de passes antics i totes aquestes coses, no? Que quan el passe era clicat en la màquina de fer forats. I com bé has dit, eres el coautor de la història del Llevant Unió Deportiva, una obra en 4 volums, crec que és l'obra més gran que s'hagi publicat mai sobre cap club esportiu, i que fou publicada entre 2009 i 2011, 4 volums, com hem dit abans. I això, vull dir, és un treball d'investigació impressionant. Podries contar-nos com va néixer aquesta bogeria, perquè això sí que és una bogeria, se mire per on se mire. Sí, total i absoluta. Bé, la cosa se'ns anà de les mans, perquè en principi la intenció era fer un manual d'història del club de cara al centenari, que va ser en 2009, i aprofitar també per a revisar, des del punt de vista historiogràfic, moltes llegendes que s'havien comentat i que havien passat de pares a fills sobre la història del club, i bueno, pues fer un estudi rigorós. Lo que passa, clar, en el nostre plantejament inicial estàvem pensant en un màxim de 800 pàgines, a lo millor 700-800 pàgines, i al final 800 pàgines és el que va tindre cada un dels 4 volums que va eixir. 4 volums, que de fet el primer és pràcticament la gran història de l'esport valencià a principis de segle, crec que abasta fins l'any 22, crec. 22, una cosa... I se veu el naixement del Llevant Futbol Club, del Gimnàstic, que són els dos clubs que després donarien el Llevant Unió Esportiva, però també se parla del naixement del València, fins i tot de tots els predecessors que hi hagué, el València Futbol Club de l'exposició regional, l'Espanyol, el Jove Espanyol eren, i totes aquestes coses. Sí, en principi el... Per això precisament se mos anà la cosa de les mans, no? Perquè començarem la investigació pel principi, com sol passar, per els orígens del futbol valencià, i mos donarem compte que estava tot per contar i pràcticament tot per fer, no? Que no s'havia contat ni l'origen del València, o sigui, mos havia arribat a tradició un poc oral de les famoses llegendes, no? I s'havia reiterat 1000 voltes el que ens havia contat Hernández Perpinyà en el mateix llibre que se va publicar en el 69, motiu del 50 aniversari que recorda del València. En definitiva, els orígens del futbol valencià s'havien contat a mitges, poc i en general prou malament. Llavors ens vam donar compte de que realment podíem fer una aportació substancial a aquests orígens, no? Més enllà de lo que era exclusivament el Llevant Futbol Club i el Gimnàstic. I pues ahí es comença un poc el drama que se mos anà de les mans, no? De fer una història de 3.200 pàgines. I bé, pues sí, realment hi havia alguns estudis puntuals fets sobre alguns aspectes dels orígens del futbol en València. Hi ha un llibre clau, que és un llibre que publiquen en els anys 50, publiquen Paco Gandia i Salvador Chanzà, que sí que replega gran part de la historiografia certa de l'origen del futbol en València, però estava desaparegut, era un llibre pràcticament impossible de trobar, no està en biblioteques, és un llibre que trobarem
vàrem conèixer l'ocitat en una altra obra i tal, i antiga també, i el vàrem trobar miraculosament rastrejant llibreries de vell i tal, al final el aconseguirem. I bueno, pues quan mos arribàvem mos donàvem compte de que jo els qualificaria de deshonrats, de que alguns deshonrats que havien parlat o escrit la història del Llevant abans que nosaltres, el que havien fet havia sigut fusellar parts d'este llibre sense citar-lo, no? Que és una pràctica desgraciadament massa habitual en la historiografia. La qüestió és que, bueno, pues no sé, per exemple, este llibre, com moltes voltes se copia i no es treballa, pues este llibre de Paco Gandí de Xanzà, que es va publicar, si no m'enganyo, en l'any 53, evidentment no podia contar ni la Copa de la República, per exemple, ni conta l'origen real del Llevant, perquè els fundadors del Llevant són la família Ballester Gozalvo, que és una família absolutament represaliada per el règim franquista, no? De fet, el fundador original del Llevant, que és José Ballester Gozalvo, continua sense tindre el reconeixement que mereix avui en dia i ha sigut absolutament borrat de la història del Llevant, del futbol i de València. Vull dir, és un personatge que va ser ministre d'Afers Exteriors de la República en el seu exili de francès i que és un personatge pràcticament desaparegut, borrat de la història pel franquisme. Parla'ns un poc sobre Gozalvo Ballester i sí, també pues, la seva novel·la, no? Que té una novel·la que vau reeditar també. Sí, va eixir en el destierro, no sé exactament d'una novel·la, és una espècie de miscel·lània que té un poc de tot, té alguns articles, té alguns poemes, té algun text en vocació d'investigació històrica. Se diu En el destierro i es va publicar en el 59 en París. I sí, està reeditat per l'Oronella en 2012, crec recordar. O... Sí, al final de la teua etapa sí, en 2012. És un llibre molt xulo, molt xulo. Ballester Gozalvo és el fill més intel·ligent d'una saga de 17 germans, no vos ho pergau, que són els fills del mestre Bizantico, que és un mestre molt conegut en el Cabanyal perquè va donar classe a moltes persones i era una persona molt, molt volguda. Molts dels seus fills varen continuar en la docència també, per tant, és una família arxiconeguda en el Cabanyal. Però de José Ballester Gozalvo no se parlava. Tampoc de Víctor Ballester Gozalvo, que és germà seu i un dels cofundadors junta d'ell del Llevant. En el Cabanyal de final del segle XIX i principi del segle XX, vull que imagineu un escenari en el qual el que és avui Doctor Lluc, que té el jardí i el polideportiu, pràcticament això era ja la platja. Val? A final del segle XIX això era platja. Per això, uh-huh. I això seria la platxeta. On està actualment el Col·legi Enrique Terrassa, estava el camp fundacional del futbol valencià, que era la platxeta, que són els mariners britànics es començaven a jugar a futbol. Els mariners britànics, que era un terreny que havia sigut platja, però que estava, diguem, la platja s'havia anat retirant perquè la línia de mar de la costa de la ciutat de València ha anat, el mar ara retirant-se durant molt de temps com a conseqüència dels sediments que han deixat les ampliacions successives del port de València, no? I eixa terra que va deixar el mar al retirar-se ha arribat a edificar-se inclús. Avui en dia Eugènia Vinyes està completament edificat, no? Però al final, la segona meitat del segle XIX, això era pràcticament platja també, no? I era un terreny idoni per a jugar a futbol perquè era el que havia sigut platja feia lo millor uns anys, però que ara s'havia solidificat. Entonces, era suficientment dur com per a jugar a futbol, però no era... Però era un espai còmode per a jugar a futbol, vaja. Ahí juguen els marines britànics. I els xiquets del mestre Bizantico, que se'ls endú a aparèixer a la platja i a fer de port en els recreos, veuen els anglesos jugar a futbol. I això és el moment fundacional del futbol en València. Perquè el mestre Bizantico en aquell moment hi havia uns corrents higienistes se dien per tota Europa que dien que hi havia que incorporar el deport a l'ensenyança com una mensana incorpore sano, no? I tot allò se rescata i hi ha corrents educacionals en Europa que defenen la inclusió del deport en l'educació.
I el mestre Bizantigo, que és un deixeble d'aquestes corrents, ho incorpora a la seva escola del Cabanyal i els seus xiquets comencen a jugar a futbol. I ahir naix els seus fills, els fills del mestre Bizantigo, entre ells José Ballester Gozalvo o Víctor Ballester Gozalvo, funden el Llevant a partir d'ahir. Es comencen a jugar en els anglesos en la placeta, deprenen a jugar, i en 14 anys José Ballester Gozalvo se'n va al registre i funda el Futbol Club Cabanyal en 1907, que és el mateix club que després, en 1909, tornen a registrar, però ja en el nom actual, en el nom de Llevant Futbol Club. I això és l'origen real del futbol en València i la implicació que tingué Ballester Gozalvo, que era una persona que en 14 anys va fer els estatuts fundacionals del Futbol Club Cabanyal i posteriorment del Llevant Futbol Club. O sea que parlar de l'origen del futbol a València, no sé, podríem parlar del País Valencià complet o de la província a la ciutat, però sí que és el origen, és clar que és el parlar de l'origen del futbol a València és parlar de l'origen del Llevant. Totalment. Totalment. Evidentment, en tota la península, l'origen del futbol està molt vinculat als mariners anglesos, no? Anglesos, suïssos, alemanys... suïssos, no suecs. Alemanys que venen als ports i que practiquen este deport i que els natius es veuen i els atrau i juguen en ells i a poc a poc van coneixent les regles i van sentint-se atrets per aquest deport, no? Que era molt mal vist, per altra banda, per la gent ben pensant de l'època, dient, estos que fan en calçotets xuant en el carrer, no? Ensenyant molt les cames i els pèls de les cames, etcètera, no? Però sí, això és l'origen. En Alacant el procés va ser similar, en Santa Pola també, hi ha llocs en tot el territori valencià en el qual hi ha un naixement en paral·lel al de la ciutat de València que és molt semblant, no? I realment, el Llevant, com sabeu, és el decà de tot el futbol valencià i el seu origen està, registralment està en 1907, 1909, però nosaltres seguirem aquest fil i realment se remunta més antic perquè, evidentment, hi ha rastres de partits jugats en la platja en mariners britànics i tal. Després hi havia societats deportives també que en la ciutat, l'Sporting Club... En les escoles catòliques també se considerava que el deport i el futbol eren un atractiu que permetia que els xiquets s'ajuntaren un poc del carrer i de revolucionaris que en aquell moment estaven correguent per els carrers, no? O sigui, el futbol un poc va ser utilitzat com un instrument per els col·legis religiosos per apartar els xiquets de les idees revolucionàries, no? I, de fet, el naixement del gimnàstic està immers dins d'aquest procés, no? A través del pare Basté, que era un poc l'impulsor, que era un home que era un barceloní que vingué ací al patronat de la Joventut Obrera a donar classes i demés i que va convertir-se un poc en el rector del patronat i que finalment va ser un poc el que va beneir l'entrada del futbol en el patronat i, per tant, la fundació del gimnàstic. Ahí està tot, efectivament. Sí, i el gran esdeveniment que oficialitza, per dir-ho d'una forma... oficialitza realment, perquè és quan se crea la Federació Valenciana de Futbol, és el 1909, amb la famosa exposició regional, que això va donar per a tot. Sí, sí, efectivament. És un tema, per exemple, que toquem amplament en la nostra obra perquè realment l'origen no del futbol, però sí del futbol oficialitzat, com bé has dit, és això. En juliol, si no m'enganyes, se crea la federació, però la federació se crea perquè, de fet, no, perdoneu, en setembre, uns dies després, els equips s'inscriuen, cinc clubs s'inscriuen, el Llevant, el Ratpenat, l'Hispània, me falla la memòria. Hi havia un València Club de Futbol. Hi havia un València Club de Futbol origen primitiu, que no tenia que veure en l'actual, i me'n deixa un. Bé, la qüestió és que hi ha cinc clubs que s'inscriuen en 1909, en setembre, i els cinc junts creen la Federació Valenciana de Futbol. Evidentment hi havia futbol abans, però és un primer intent de d'alguna forma regularitzar
eixe deport que al principi, com sabeu, en tots els inicis, primer, no sé, primer és el fet i després és clar, la regularització del fet, uh-huh. no? I en este cas no va ser distint. Hi havia futbol des de feia molt de temps abans en València, però no estava oficialitzat. En motiu de l'exposició regional, com bé has dit, es crea la federació i bueno, pues a partir d'ahí es comença tot, despega un poc tot, no? L'exposició regional té lloc en juliol i en juliol ja s'hi juguen alguns partits. La federació és posterior, perquè en juliol el Llevant, per exemple, juga contra el Lucentum d'Alacant, un partit que és molt important, perquè és d'alguna manera un dels partits dels quals tenim les primeres imatges d'uns equips ja uniformats i una cosa ja més formal, no? Diguem, en vocació de ser un club real. Mm-hmm. Perquè el d'abans, a lo millor, podien ser tots hem jugat a futbol. Una colla d'amics, clar. Tal, clar, clar. Mm-hmm. Aleshores, això del 9-9-9 com a data de fundació del Llevant, què fem? La paperera de la història? Sí, això és un invent, això és un invent. Això s'ho inventaren, quan se va inaugurar el nou estadi, l'actual Ciutat de València. Pues caia que el dissabte que crec que jugaren en el partit d'inauguració Llevant i València, si no me falla la memòria, era 9-9 del 69. Del 69. Uh-huh. Entonces venia molt bé, no? Des del punt de vista cabalístic es va aparèixer molt, molt bonic, no? Que s'inaugurà l'estadi el 9-9 del 69 i fer-lo coincidir en el 60 aniversari del Llevant Futbol Club. Error. El Llevant es va fundar el 6 de setembre de 1909. O sigui, per lo menos la fundació registral és eixa. Si atenem a la fundació real, que és la del Futbol Club Cabanyal, el Llevant, l'origen del Cabanyal, és el 13 de maig de 1907. Uh-huh. I comença este futbol ja oficialitzat, primigeni podríem dir, i comencen a organitzar-se els primers campionats regionals i supraregionals. I és quan ja el Llevant i el Gimnàstic, que el Gimnàstic, si no m'equivoco, és un poquet posterior que el Llevant, però igual són setmanes, no?, de data d'inscripció posterior, ja comencen a fer-se un nom, no?, i ja posteriorment en el DNU se funda el València Club de Futbol i s'incorpora hasta a estos campionats. Realment el que passava en el Gimnàstic era que als retors es feia poreta que els seus xiquets es juntaren en uns altres com els podien ser els del Llevant, no? Que venien del Cabanyal, que era una zona absolutament roja i anarquista, i republicana, aquella... i inclús anarquista, no? I això és així. Llavors, no és una llegenda el fet de que els col·legis religiosos tractaven de tindre tancats entre els seus murs als xiquets, no? Intentaven fer campionats dins dels murs del col·legi perquè no tingueren que eixir d'allí. Llavors el Gimnàstic va tardar un poc a incorporar-se a aquesta realitat i va ser a través de Amador Sánchez, que és una persona que va veure clar que el Gimnàstic tenia entitat suficient com per a poder tindre un pes en el futbol valencià, no? I eixir un poc dels murs eixos del col·legi. En aquest sentit, la fundació del Gimnàstic, efectivament, és del 16 de setembre, de la fundació oficial de 1909, la fundació registral, però la seva incorporació a la dinàmica normal del futbol en la ciutat és posterior, perquè tingueren que superar un poc el tabú este de juntar-se un poc, entre cometes, en la resta de gent que jugava futbol. Llavors, en aquell moment tenim en escena tres perfils socials. Tenim el perfil del futbol dels pobles marítims, representat per el Ratpenat i el Llevant, que la seva extracció social pues, és republicana, d'esquerres, etc. Tenim el futbol religiós, representat fonamentalment per el Gimnàstic, i després tenim un poc el futbol burgués, no? de les classes burgueses de la societat, que han començat a adoptar el deport, que comencen a, no sé, que estan orbitant a lo millor al voltant de l'Sporting Club o d'uns altres clubs deportius que sorgeixen en la ciutat i que juguen a futbol. I entre ells, per exemple, està l'Espanyol, no? Que és el precursor, un gran precursor del València de 1909, no? I en aquest sentit hi ha aquests tres perfils socials que estan convisquent en aquest origen del futbol. I després arribaria a 1909 la creació del València Club de Futbol, i així també el que passaria és que el València, diguem, se faria l'equip de la ciutat, se faria aquí més transversal, i el Llevant seria també l'equip de la ciutat, però seria l'equip del poble nou de la mar. Efectivament.
Vaig a dir una cosa que a molts granotes es sorprendrà que diga, però que jo, està escrita en l'obra i jo sempre ho he dit. O sigui, el València va néixer realment en la vocació de ser un club de representació de la ciutat i més enllà. Sí, com el model Barça, no? Sí, model Barça. Sí. I les persones que el fundaren tenien això en el cap. Estic absolutament convençut. Per tant, el València va néixer des de l'origen en la vocació de ser un gran club, no? I un club representatiu. El Llevant estava un poc en terreny de ningú perquè clar, era considerat com l'equip dels poblats marítims. Ja que entendre que en aquell moment, entre la ciutat de València i el Poblenou de la Mar, hi havia 5 quilòmetres, que era el Camí del Grau, que és l'actual avinguda del Port, que estaven envoltats d'hortes i de... Sí, que no hi havia res. O sigui, el Cabanyal, Canyamelar, Grau, era un poble físicament ajuntat de la ciutat. O sigui, i això perceptualment era així aconsegut, no? I llavors el Llevant era considerat un equip com de fora de la ciutat. I el Gimnàstic tenia uns valors que d'alguna manera impediren el seu creixement. El Gimnàstic era un club, era un poc el reflex d'Amador Sánchez, del seu gran impulsor, i era un club que volia ser un club de pedrera, un club molt arrelat al barri del Carme, que era on estava la seu del patronat de la Joventut Obrera, el carrer Landerer, que recordar, on està ara mateix el Teatre Escalante, si no m'enganye. Era la pròpia seu del Gimnàstic. I així el Gimnàstic va perdre la seva hegemonia, perquè va ser un club hegemònic fins a meitat dels anys 20, precisament perquè no va ser capaç de veure com el València, com sí que va veure el València, que hi havia en marxa un procés de professionalització del futbol, que el tema de la pedrera no hi havia que ser tan estricte, que hi havia que intentar tindre representació, o sigui, seduir a la resta de la ciutat. El Gimnàstic es va quedar un poc reclòs i això va ser un poc la seua perdició, no? Perquè realment, quan va passar la seva bona època, el Llevant va ser el rival real del València i, per tant, hi havia quasi una rivalitat ciutadana, no? Era un poc la rivalitat entre la ciutat de València i els poblats marítims, no? Que encara que en aquell moment ja estaven integrats en la ciutat, a tots els efectes eren pràcticament un poble a banda. I en aquesta rivalitat se queda un poc fora el Gimnàstic. I així n'arribem al principi dels anys 30, en els quals el Llevant, a pesar de que el València, o sigui, el Llevant ha perdut un poc el tren de la primera divisió perquè bueno, pues fonamentalment per lo que estàvem comentant de que el València tenia aquesta vocació de representativitat de tota la societat valenciana que no tenia el Llevant, no? I en la creació de la Lliga se tenia molt en compte, aquest tipus d'aspectes se tenia molt en compte, i el Llevant perd un poc aquest tren de la creació de la Lliga, de la primera divisió i demés, però realment, des de principi dels anys 30 fins a la guerra, el Llevant va ser superior al València, en totes les competicions pràcticament en les que se van enfrontar, el Llevant va superar al València, no? Però bueno, i este procés se trunca, si me despiste, vos conté durant una hora seguida la història de la rivalitat de Llevant València i del propi Llevant, etcètera, etcètera. Així que talleu-me quan vulgueu. Sí. Este procés se trunca en la guerra, no? I encara queda en l'any 37 la Copa de l'Espanya Lliure, que el Llevant li la guanya al València, com sabeu, en Sarrià, per 1-0. I a partir d'ací ja pràcticament el futbol té menys pes per l'abans de la guerra, i en l'any 39 canvia tot radicalment. Ja. Sí, com que va canviar tot radicalment, jo vaig fer un incís, el València perd la final, efectivament, però era la segona final de Copa que disputava i estava en primera tota la dècada dels 30. Efectivament. I quan el Gimnàstic, hem dit, el Gimnàstic perd un poc el tren de la història, però continua en segona divisió, vull dir, tampoc és un club que potser pensem que estava... Sí, però per exemple, en els campionats regionals el que li planta cara al València és el Llevant, no és el Gimnàstic. El Gimnàstic s'ha convertit un poc en o sigui, passa a veure aquesta rivalitat Llevant València des de la pixera, de la perifèria, no? Sí, sí, des de la perifèria, sí. I abans d'arribar al 39, que és on canvia tot i ens queda mitja horeta, jo sí que volia comentar que ens comentares tu, millor dir, tres cosetes de la història del Llevant abans, i intentaré anar cronològicament. La primera és la generació dorada de la cantera, de un Els Invencibles, pot ser,
que era un equip juvenil que al que ningú li va guanyar, ni el Barça ni el Madrid, d'equips de fora venien, o sea, això com podria ser, això va ser extraordinari, no? Podríem dir, perquè això era gent de, del barri, puc imaginar-me, sí, gent de la cantera. Sí, els Invencibles va ser un poc la perla del club, va? La primera gran perla del club. Tenen l'origen als anys 20, al principi dels anys 20, i eren xavals que jugaven a la platxeta, entrenats per Juan Puig, que és una de les llegendes del club, i d'alguna manera pues, allí se dona una generació ahí un poc sobtada de futbolistes en un talent impressionant. Este equip, que com tu bé dius, va guanyar-ho tot, de fet va... O sigui, se feien reptes a nivell estatal, se feien reptes a veure qui era capaç de guanyar els Invencibles, se feien apostes, s'intentava ajuntar, no sé, se duia al Madrid en jugadors del Barça, no sé, se feien tota classe d'espectàculs quasi per a veure si algú aconseguia guanyar els Invencibles, no? I bueno, pues, pràcticament durant aquests anys va ser un equip absolutament hegemònic. De fet, acabar jugant en... Crec que acabar la seva vida, perquè no el deixaven, no podia jugar contra ningú, però li guanyava tot el món fàcilment, i acabar la seva trajectòria un poc quan molts dels jugadors pujaven al primer equip i els que quedaven varen començar a jugar en tercera divisió com un club ja no juvenil, sinó com un club normal, perquè els juvenils guanyaven a tots i no tenia tampoc massa gràcia. La bona qüestió és que realment aquest equip, els Invencibles, van ser un poc la base del primer gran llevant, que va ser el que va guanyar el campionat regional de l'any 27-28, que després va tindre la primera participació en la Copa en l'any 26, abans de que s'inaugurara la Lliga, que va debutar en les Corts front al Barça. I clar, de repent, tu imagina't un equip d'un poble com el Cabanyal, que se'n va jugar al camp de les Corts contra el Barça per a jugar ahir la Copa d'Espanya, no? Vull dir, pues allò va ser tot un aconteniment. De fet, en un barco de l'època, el JJ Sister, van anar 800 seguidors del Cabanyal fins a Barcelona, junt al seu equip, no? Ahir per a debutar en una competició estatal, perquè el Llevant no havia jugat encara cap competició estatal. I res, pues, d'alguna manera els 11 que votaren al camp en les Corts en l'any 26, més de la meitat provenien dels Invencibles, no? Que va ser, ja vos dic, una generació així espontània que va eixir fruit un poc també del treball que s'estava fent en la platxeta i en tota la gent que jugava a futbol en els pobles marítims. I bueno, pues, ahir es comença un poc, llevant debut en Copa en el 26, en el 27-28 guanya el campionat regional, i posteriorment, pues, ja en l'any 33 guanya un campionat del que s'ha parlat poc, però que és important, que és el campionat mediterrani, que jugaven equips de Balears, Catalunya, València i Múrcia, si no m'enganyem, i guanya aquest campionat. I en l'any 35 és la segona pregunta que volia fer-te, sí. Jo, i és, jo diria que un dels grans èxits de la història, que és quan aplega semifinals de la Copa de Copa del Rei, que era Copa de la República en l'any 35, eliminant al Barça i eliminant al València, si no m'equivoque, i aplega semifinals i dius elimines al Barça i elimines al València, i en semifinals perds la semifinal contra el Sabadell. Sí. Sí, va ser molt important. A més, aquest any el Llevant es va cobrir de glòria perquè realment va guanyar també el campionat superregional que se dia, que era un campionat que jugaven els dos millors d'Andalusia, de Múrcia i de València. O sigui, va guanyar front a Sevilla i Betis, València i Llevant, i Múrcia, i crec que era l'Hèrcules, perquè en aquell moment la Federació de Múrcia i Alacant estaven juntes. Me va pel cap això, no estic segur. Va guanyar aquest campionat, o sigui, va impondre a Sevilla, Betis, València, Hèrcules i Múrcia, que en aquell moment era una autèntica fita. I efectivament, posteriorment, aquell equipàs guanya, elimina el València en la Copa i posteriorment elimina el Barça després d'empatar 2-2 en les Corts i 1-1 en el Camp de la Creu. Se juga el desempat en Torrero, en el camp del Saragossa, i allí li guanya 3-0 al Barça. I passa a semifinals i, bueno, de la festa a la vespre, no? Mos va costar car la celebració de passar a semifinals, perquè efectivament en semifinals caiguerem front al Sabadell. Que potser va ser inesperada, i
I després ja arribem a la guerra. En la guerra el futbol no para, continua de manera rudimentària, podríem dir. Se fa un pas enrere respecte del que era el Sant Jan. Bueno, els campionats superregionals continuen igual. Què passa? Si la pregunta és què passa? Comença la guerra, què passa en el futbol? I perquè al final s'aplega la... Se decidís continuar la Copa d'Espanya només en la zona que es podia disputar, etcètera. Sí, així hi ha un... Així hi ha un problema historiogràfic greu, no? Vull dir que és que, de la mateixa manera que en molts aspectes som hereus de la historiografia franquista, en el tema del futbol passa exactament igual, no? Llavors, bueno, pues un dels principals referents en la història del futbol durant este període precisament és un militant de Fuerza Nueva, crec que era de Fuerza Nueva, no? El fundador del diari La Nación, crec recordar, i tal, que bueno, pues és el que té... Sí, el que va fer l'informe a la federació per a no reconèixer-li la Copa bueno, en Llevant. No el va fer ell, però diguem que l'informe se va fer basat en les investigacions d'aquest home. Uh-huh. Tot això està absolutament superat. José Ricardo Marc, en el volum tercer de la història del Llevant, uh-huh, dedica quasi 200 pàgines a desbrossar el que va ser el futbol valencià durant tota la guerra, i part del futbol que no se jugava en València, i demostra efectivament que l'activitat futbolística va continuar encara durant molt de temps en la zona republicana i que tenia tota la legitimitat del món, entre altres coses perquè la capital de l'Estat, que va ser Madrid i com sabeu posteriorment València, era Madrid. Madrid era on estava la Federació Espanyola de Futbol, evidentment. Uh-huh. Llavors, l'autorització, o sigui, tenim Madrid la Federació, la seu de la Federació, i estan Barcelona i València en zona republicana, evidentment l'activitat va continuar, perquè hi havia molt de poder, entre cometes, futbolístic en tot aquest territori, i a més la legalitat vigent estava en la zona on estava la Federació. Uh-huh. En aquest sentit, hi hagué moltíssima activitat. Molts historiadors s'han passat això pegant carpetazo, que se sol dir, diguem que és que en la zona, és que se separa completament del futbol les competicions i tot, i això no, això va ser, és absolutament fals, com està demostrat en aquest estudi per part de José Ricardo Marc. I bueno, pues en el cas per exemple de la Copa de l'Espanya Lliure, és la mateixa competició de copa que s'havia vingut jugant fins al moment des de 1909 o abans, no, abans no, des de principi de segle, sí, no? Sí, des de 1902, crec. Des de 1902, exactament. Mm-hmm. I és l'edició de l'any 37 que se li diu Copa de l'Espanya Lliure, de la mateixa manera que se li ha dit Copa de la República, Copa del Generalísimo, Copa del Rei, etcètera, etcètera. Depenent del règim baix el qual se disputa, rep un nom, no? Però és evident que és la mateixa competició. I, de fet, si és que només hi ha que anar a la premsa de l'època, si tu te'n vas a la premsa de l'època, els diaris que fan la prèvia del partit, de la final... El Mundo Deportivo, no? Te fiquen, per exemple, el quadre de guanyadors de Copa i apareixen tots els equips que han guanyat la Copa des de 1902, etcètera, etcètera. Per a tots els que estaven en aquell moment, espectadors, mitjans de comunicació, jugadors, directius, etcètera, etcètera, per a tots, allò era una competició de Copa més. Per lo tant, evidentment, la decisió de no validar-la no pot tindre més que tins polítics, perquè és una forma de dir que la vida que existia en la zona republicana durant la guerra no va existir. És una aberració d'aquestes característiques. I això és l'aberració, sí, també, que ha acceptat esta Federació Espanyola de Futbol. I també cal destacar que el Sevilla li reconeix en la Copa de 1939, que va jugar amb equips de molt poca entitat. De fet, la final va ser Sevilla-Ferrol, guanyar 6-2 i pues contra equips de Castella, de la zona nacional. Crec que també va haver una copa que jugaren en la zona franquista, que eren equips que eren militars, o sea, estan formats militars. Sí, en esa copa que guanya el Sevilla estava l'equip de l'Aviació Nacional o algo així, o sea, no. Sí, no tenien equips pràcticament per a complementar el quadre, llavors varen tirar mà d'equips militars per a poder fer. Molt bé, molt xulo. I esa copa sí que se li reconeix al Sevilla Futbol Club. Llavors, pues, avancem un poquet i arribem a uns dels mites de la història del Levant, i és el de el Gimnàstico no tenia jugadores, el Levante no tenia campo i nos juntamos porque somos amiguitos. I després, clar, lo que me està contant és si el Gimnàstic és un equip
Catòlic fundat per un retor català, i el Llevant era un equip de mariner d'un era del barri del Carme, altre era del barri del Cabanyal, que era un poble separat. Com es ven? Passa ahí? Perquè com d'on naix i se mit? És posterior o s'intenta vendre i se mit en aquesta època? O... Sí, el mit se ven en l'època ja, uh-huh. Val? Però el Llevant és un equip molt represaliat, val? Perquè el Llevant va ser el primer equip que va posar-se obertament i sense cap ambigüitat a favor de la República de forma oficial en un manifest. També ho varen fer posteriorment. El València, per exemple, també va fer-ho, però si no m'enganye, en principi varen fer-ho els sindicats de treballadors del València, no ho va fer el València com a club. Després, posteriorment, crec que sí que va fer-ho ja el València, però des del principi del conflicte el València es va posicionar en la legalitat. El Llevant. El Llevant es va posicionar en la legalitat vigent. Suposo que sí, també la figura de Ballester González també... Bueno, Ballester Gozalbo, diguem, no tenia més vincul que el sentimental en el club en aquell moment, però els dirigents del Llevant d'aquell moment, que no foren tampoc anarquistes, no sé com dir-te, o sigui, era gent republicana, a lo millor d'ordre, segurament, sí, ¿vale? però evidentment es van posicionar a favor de la República des del primer moment d'una forma molt oberta. Molts jugadors del Llevant, com per exemple Agustí Dolz, el famós del bombeig Agustinet, se n'anava al front a jugar i després se n'anava al front i demanava permís en el front per tornar i poder jugar en el Llevant, no? Vull dir, hi havia una vinculació. Després, evidentment, els pobles marítims estigueren completament vinculats a l'esquerra i a la República durant tota la guerra. De fet, el Grau Consell va ser una de les zones més castigades per l'aviació feixista, el port va ser bombardejat, hi hagueren conseqüències. No sé si recordeu una fotografia dels funerals per els bombardejos en el Grau, que està, hi ha una gentà en la plaça de l'Ajuntament, en banderes, entre elles una senyora estrelada valenciana. En el funeral per les víctimes que hi hagueren els pobles marítims. Evidentment, la vinculació esquerrana del Llevant i del poble del qual era el Llevant, que era el poble de la mar, era evident, i això no anava a passar. Això no anava a passar... Desapercebut per al règim vencedor. És un poquet anterior, aquesta anècdota vaig a contar, però Blasco Ibáñez era el sultán de la Malvarrosa. Òbviament, això també influïa. Llavors, bueno, pues... no sé, a més és que hi ha anècdotes que algunes estan contades en la història de Llevant, que són molt dures, no? Perquè, per exemple, Víctor Ballester Gozalbo, el germà de José Ballester Gozalbo, va patir una repressió brutal per ser germà de qui era. En la postguerra el varen traure 3 o 4 voltes al passeillo, al final no el mataren, una repressió duríssima, no? I al final el home va morir d'un atac al cor després d'un partit del Llevant, però clar, el seu cor estaria com estaria, no? Després de traure 3 o 4 voltes al passeillo per pegar-te un tir i no fer-ho, pues imagina't. La qüestió és que, clar, els directius de l'època què feren? Pues en l'excusa de anem a fer entre estos dos clubs, anem a fer un club fort per a plantar-li cara al València. Això era el que se vengué en la premsa de l'època. És que uno no té estadi i l'altre no té jugadors, anem a juntar-los tal. La teoria de l'estadi dels jugadors, o sea, no té ni peus ni cap, perquè el Llevant tenia molts dels jugadors que havia tingut abans de la guerra, que era un equipàs, o sigui, era un equip que li plantava cara i li guanyava el València. I el Gimnàstic no tenia pràcticament ningú jugador relevant. O sigui que d'entrar, la teoria, el Llevant de jugadors però no té estadi. Podria encaixar per ahir, no? Però lo de que no tenia estadi, el Camp de la Creu estava, l'únic que passa que s'havia utilitzat com a depòsit de vehicles militars i tal, però el Camp de Vallejo, per exemple, també estava fet tabaco. Llavors, o sigui, l'únic que hi havia que fer era arreglar el de Vallejo o arreglar l'altre. No hi havia cap problema. Jo crec que el règim va voler facilitar les coses al Gimnàstic, va voler que el Gimnàstic sobrevisquera, val? El Gimnàstic era un equip que pràcticament havia desaparegut, no tenia relleu des del punt de vista futbolístic, havia perdut gran part de la seva massa social, s'havia fet el València, que era un equip que sí que guanyava títols i que sí que
disputava competicions importants, i jo crec que el règim va voler salvar el gimnàstic. El gimnàstic, evidentment, sempre havia sigut un equip molt vinculat a la dreta regional valenciana i un equip, diguem, de... I probablement era l'únic equip valencià que mai va tindre el títol de Real. L'únic que, clar, ho demana en els anys 20, en l'any 31 això no té, ja no s'utilitza, o sigui, però... No, jo crec que sí que l'arriba a tindre, però li durà poc. No, sí que el tingué, sí que el tingué, clar, sí. Però fou en una dècada, però probablement fos l'únic equip valencià que mai ha tingut el títol de Real, o que sigui. Sí, és l'únic equip, no? No, així no n'hi ha cap equip que tinga el títol de Real. No, no, sí, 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 és l'únic, és l'únic. Que l'ha arribat a tindre. Llavors, clar, quan es comença a desgranar tot això, a investigar i de més, te dones compte de que realment això va ser un acord del règim per a castigar, entre cometes, al Llevant i, de pas, premiar al gimnàstic, no? que continua sobrevisquent a costa d'incorporar en la nova entitat els jugadors del Llevant. I damunt... Imagineu-vos el drama, eh? Vull dir, de repente el Llevant, que era l'equip del Cabanyal, el traslladen a Vallejo. Vallejo, que era Pont de Fusta. Pont de Fusta. Clar, a partir d'aquest dia, cada partit del Llevant era un èxode de llevantinistes, no?, anant a Vallejo, perquè realment, segons els testimonis i el que tenim la informació que tenim de l'època, un 80% de la gent que anava a Vallejo era d'origen marítim, no era d'origen gimnastiquista. El gimnastiquisme havia perdut molt. Durant tot això, havia perdut moltíssim, val? Era un equip que estava intentant reinventar-se cada dos per tres per a recuperar part de l'esplendor que va tindre. No podem oblidar que el gimnàstic va guanyar, crec que van ser 6 o 7 títols de campió regional en els anys 20, no? Vull dir, va ser un equip molt llorejat i va arribar a ser el primer equip de la ciutat durant molts anys, però de sobte va veure que no era ningú. Llavors, la fusió va ser això, la fusió va ser un premi del règim al gimnàstic i un càstig, evidentment, a no només al Llevant Futbol Club, al club en si, sinó també a tots els seus seguidors, que evidentment havien estat molt significats per la causa republicana. I de fet només cal veure el nou escut de l'entitat, que per a que la gent s'ho imagina era com l'actual, però llavors durant uns anys el Llevant anava de com l'Atleti de Madrid, de roig i blanc, i en aquest escut està la Creu de Santiago i el Lluc de les Fletxes. Efectivament. Sí, era com dir, sí, ara se n'heu enterat de lo que és bo, no? Després de lo que heu fet. Sí, efectivament, entre el 39 i el 41 el club es va dir Unió Deportiva Levante Gimnástico, coneguda popularment com a UDELAGE. I l'escut, efectivament, eren roig i blanc, barres roges i blanques, sobre una espècie de ratpenat paregut a l'actual, i en la part superior esquerra que recordar estaven les fletxes de... Sí, i a part, en l'any 41 ja se desmunta i tal, que no té sentit, i precisament el club se queda el nom de Llevant Unió Deportiva perquè, home, evidentment, perquè el pes social d'aquell club fonamentalment era el del Llevant Futbol Club, lo qual no vol dir que el gimnàstic no tinga per a mi tota la admiració com a club, i de fet nosaltres en la nostra investigació rescatem la història del gimnàstic, era una història perduda, val? I la reivindiqueu diverses vegades. I la reivindiquem, eh? Vull dir que en tot això que... O sigui, jo tracte de fer una exposició de lo que és. Uh-huh. Val? Això, per a mi el gimnastiquisme, totes les simpaties del món, per supost. A més, no sé, és una part essencial de... Els colors actuals del Llevant són els del gimnàstic. Per exemple. I també hem comentat de la fusió, apareix un nou nom, que és Llevant Unió Deportiva. Unió Deportiva ve d'això, de la Unió Deportiva del Llevant i del Gimnàstic. Sí, també perquè la vocació, a partir d'aquest moment, també és de aconseguir que el club tinga diverses seccions deportives, que és una cosa que ja havia passat prèviament tant en el Gimnàstic com el Llevant Futbol Club, i a partir del 39 se té per almenys la vocació de que siga així, i, bueno, doncs, el Llevant tingué moltes seccions deportives, bàsquet, hockey... Una de rugby, però rugby, important. Rugby, atletisme, bolos, balonmano, handball, no sé. I també és veritat que abans dius, al final adopta el nom del Llevant perquè la massa social era levantinista. Probablement per a la gent de l'època, el que en el 39 era un nom subversiu, Levante, perquè era el club del Cabanyal, en l'època en què el Cabanyal políticament era el que era,
en l'any 41 Levante i significa una altra cosa totalment diferent. És probable, és una aquesta interpretació no, no... Jo crec que no, jo crec que no té que veure en això. Jo crec que té que veure en el fet de que, o sigui, de fet jo crec que Levant, el nom de Levant és una teoria, val? No, no dic que siga la certa, però jo crec que el nom de Levant se pren de la platja on la platja de Levant, que és la platja on està la platxeta, la zona on està la platxeta i on se desenrolla fonamentalment la història originària del Levant Futbol Club, i se pren, o sigui, se pren d'alguna manera en certa vocació de valencianitat, encara que soni raro des de la perspectiva nostra d'avui, perquè, clar, el nom originari era Futbol Club Cabanyal, que era un nom molt local, i jo crec que el canvi de nom obeix a que d'alguna manera tenen una vocació de certa representació més, més valenciana, no? De jugadors més valencians, perquè en aquell moment també, no sé si se'n recordeu, que se dona un cas, per exemple, en Barcelona, l'Espanyol... El Gamper. L'Espanyol, o sea, té el seu nom com a contraposició al Barcelona que perquè el Barcelona no admetia estrangers, efectivament, no? Efectivament. El Llevant passa un poc el mateix. El Llevant de, des del seu origen, pràcticament va tenir només jugadors valencians. Val? Entonces, de fet, la simbologia de l'escut també, l'escut original del Llevant és pràcticament el mateix que posteriorment Castellà al València. Ratapena, no? De Senyera i baix en una formació com l'actual de l'Alcoyano, les barres blanc i negres al principi, després blanques i sí. Blaves. Efectivament, és així, no? Llavors, jo crec que en aquell moment el terme Levant no tenia el matís despectiu que després denunciaren Nicolau Primitiu i tants altres, no? Fins als nostres dies, no? Sí que s'entenia com una cosa, com un sinònim quasi de valencià, no? I, bueno, no estic dient que això estigui bé ni mal, senzillament crec que part de la vocació del nom era eixa. Uh-huh. I anem avançant i fins a arribar a... Avancem uns llargs anys en la història i apleguem a l'any 63, que és el primer ascens després d'uns tres ascens frustrats en l'any 51, crec, que el Llevant es va topar amb diversos... varios fracassos a l'hora de abastar l'objectiu i els... I un batet i una palmera també per ahí. Sí, l'any 63 aconseguís i el que dius tu del gat i la palmera, que en el frustrat ascens anterior, en el de l'any 51, pot ser que fora? No, el 59. 59, que és, no? Contra quan... les Palmes, sí, no? Sí, efectivament. 59. Que és el Llevant que juga en Wilkes, que Wilkes sí. Se borra per l'últim partit decisiu i a pesar d'això el Llevant està quasi a punt de fer sí. La matxa i de... que és després de perdre la promoció d'ascens apareix un gat mort en la porta de l'estadi de Vallejo que tenia una palmera i un escrit de quan este gat puja a la palmera el Llevant puja a la primera. I sí, això i és l'anècdota de la rivalitat d'aquella època, em puc imaginar. Una socarroneria fantàstica, no? Sí. Que després el Llevant sàpiga agafar i va fer seua, igual que el malnom de Granota, és un malnom que li posa la gent del València, però que el Llevant pues, al final l'adopta com a propi. Sí, realment, ja veus, no? Perquè l'origen dels malnoms, tant de Granota com de Xoto, tenen un origen molt similar. Sí. Són granotes perquè estaven les granotes en el riu i són xotos perquè estaven els xotos pasturant prop de la sequia de Mestalla, no? Uh-huh. Però el llevantinisme assumeix com a propi Granotes des de fa molt de temps, especialment des de branca gimnastiquista, però el València, i jo ho dic encara, val? Pareix que lo de Xoto tinga un matís despectiu. I jo, de fet, no m'agrada utilitzar-ho perquè considero que sí que té un cert matís despectiu o aixina. Sí, és que, vull dir, realment el malnom tradicional és el de Merengot. Sí, per a mi sí. En ma casa sempre s'ha dit Merengot. I Xoto és... El malnom que és del Llevant, dient els del València, ja ha tingut cert revival quan el Llevant ha tingut certa exposició mediàtica a partir del 2004. És tota la raó. De fet, a mi, per exemple, el gran Salvarregues, que aquí sempre tinc en la memòria quan parlem d'aquestes coses, sempre me recriminava que jo no me referiria als del València com a xotos en els articles de premsa i de més, perquè deia, no són xotos, lo de Merengot, això és massa suau i tal. I, irònicament, lo de Merengot també se perd per lo de Che, que és una cosa també. De premsa madrilenya. Sí. Perquè Che, tant Che és el València com el Llevant com... En les il·lustracions dels anys 20 i 30, que era molt propi que en la premsa valenciana sorgiren dibuixos per a il·lustrar les notícies i demés,
generalment el València sempre ha representat com un merengue, com Xina, com el Levant era representat en una gorreta marinera, i un àncora i tal, el València se solia representar com un merengue. Bé, doncs ens queden 10 minutets, així que anirem ràpid de l'any. Hem anat lent fins ara, eh? Sí, bueno, és que encara és una història prou llarga. Sí. Parlem molts d'altabaixos. De l'ascens i... Sí, però l'any 63 el primer ascens, i què va suposar per a l'entitat? Perquè, clar, va ser... En aquella època no és com ara, tots tenim en ment que la gent ara pues, és dels equisquisen per la tele, però en aquella època la gent era dels equisquen més... Sí, la fidelitat era una qüestió quasi... La fidelitat del club era una qüestió quasi familiar, no? Era com si pues, ton pare havia sigut del Llevant i tu continuaves sent del Llevant fora com fora, no? Encara que estiguera en tercera o no estiguera. I jo crec que pràcticament fins a l'erupció, com tu dius, del futbol mediàtic, no? Pràcticament que continua sent aixina. L'any 63 va ser una espècie de catarsis col·lectiva, perquè realment el Llevant, des que s'havia fundat, havia tingut la vocació d'arribar algun dia a l'elit, no? Lo que passa que, clar, originàriament ho feia des d'un poble com el Cabanya del Canyamelar i pareixia que era impossible, però la vocació va ser sempre arribar a l'elit, i especialment des de la fusió en el gimnàstic i la milonga mediàtica de... això espera enfortir un club en dos clubs que no arriben a tal, tindre un club per a que València puga tindre dos representants de primera, que és l'origen un poc de tota aquesta història. Pues en aquell moment, clar, vull dir, pues sí que se generen unes expectatives, no? El Llevant, encara que tinga un 80% de gent d'origen mariner en Vallejo, pues sí que diu, bueno, pues així estem, no? Estem així en el cor de la ciutat, en un estadi així en el cor de la ciutat, i igual algun dia podem estar en l'elit. Llavors, clar, després de tants intents i després de tants anys d'història, arribar en l'any 63 a l'ascens va ser una cosa espectacular per a la ciutat i per al llevantinisme. I es va viure, de fet, com una cosa absolutament extraordinària, no? Perquè, com tu has dit, havien hagut molts intents anteriors, inclús en l'any 41 el Llevant estigui a punt d'ascendir, va jugar una promoció d'ascens contra la Real Societat. Estic parlant de memòria, però estic quasi segur que és aixina, i la va perdre pels pèls, vull dir que podia haver canviat completament la nostra història, no? Si en l'any 41 ja estàs ahí en l'elit. La qüestió és que tot això, o sigui, són pràcticament dos dècades i pico de frustracions per no poder estar en l'elit, no? En alguns casos jugant en tercera, en segona, etcètera, etcètera. Però, clar, després va durar tan poquet, no? Va ser ahí un sospir, perquè estigué dos temporades en primera i després va vindre una altra volta al caos. De fet, posteriorment... O sigui, un partit agònic per a baixar a regional preferent. Efectivament. Sí, el Llevant... Després va ser un periple molt, molt, molt complicat, perquè, a més, el Llevant tenia una limitació, i és que en Vallejo, a banda de balcons, cúpules d'església i de més llocs on se posava la gent a veure el futbol, realment en l'estadi que havien... 10.000 persones? 14.000 persones. 14.000. En el Vallejo del 63, unes 14.000 persones. Uh-huh. En un moment en què l'única font d'ingressos en el món del futbol són les entrades que se paguen i es passes, que no n'hi ha televisió, que no n'hi ha especulació entre futbolistes, etcètera, en un moment aixina el Llevant era insostenible. O sigui, amb 14.000 persones en l'estadi no podies construir, no podies fer un equip de primera divisió. Llavors, Antonio Román, que per a mi és el millor president de la història del Llevant i un visionari, no? Encara que tingui molt mala sort, que havia sigut president des de l'any 53 i s'ho va deixar puntualment i després torna a ser president. Sempre va ser president quan venien tortes, quan les coses anaven de cara i hi havia un altre president. No? La qüestió és que Román va veure clar que el Llevant no podria mai ser un equip d'elit si no aconseguia fer un estadi gran. I encara que la marxa al nou estadi ha sigut considerada per molts com un error, perquè el Llevant se va desarrelar de la part de la ciutat de Vallejo en la que estava històricament des de la fusió i prèviament el gimnàstic, sense eixe estadi el Llevant no existiria avui, perquè paradoxalment, encara que el Llevant va fracassar i quan va inaugurar eixe estadi estava en tercera divisió,
El Levant a partir d'aquest moment sí que tingui un patrimoni en el que pugui d'alguna manera finançar projectes importants. De fet, el, com sabeu de sobre, el Llevant que puja en 2003-2004 és un equipàs que està pagat, Villarroel està ahí posant diners que no són seus, perquè el que va fer va ser vendre els terrenys terciaris de lo que és l'actual centre comercial Arena, i sempre estava l'estadi com a aval per a poder fer operacions financeres, no? I tot això li ho dèiem a l'operació increïble que va fer Antonio Román per a aconseguir construir un estadi com l'actual del Llevant, pràcticament del no-res, no? Perquè va tindre que fer una operació també per aconseguir la propietat de Vallejo en avals, en passes a 15 anys, etc. Una operació per a mi magistral. El Llevant existeix gràcies a aquesta operació i gràcies a Antonio Román, si no hauria desaparegut, perquè aquest estadi, el nou estadi, ha sigut l'aval per a eixir de mil forats en els que pensàvem que anàvem a la desaparició. I l'últim d'ells, el que va deixar el Villarroelisme, vull dir, sense el document de recalificació de l'estadi actual i eixa aval, el Llevant no haguera pogut eixir de la llei concursal, haguera tingut que desaparèixer. Sí, i ens queden un parell, bueno, ens queden tres o quatre minutets. Podem aprofitar per a parlar de la situació actual, no només esportiva, sinó també financera o econòmica o de massa social, que podríem dir. I és, ara estem en un moment delicat. No sabem, brevetat. No sabem com acabarem i... Us queden tres minuts, dius? Sí, tres minuts. No, és una coseta molt ràpida. La sopa podem parlar mitjana. No, és resumir en un minut si el futur és, no serà tan complicat com el que ha passat ara o quines expectatives de futur següent. Mira, hi ha molta gent que diu home, Kiko Catalán tampoc és tan gran gestor, no? Ha fet el que... O sea, ha utilitzat un poc el sentit comú i ja està, no? La qüestió és que quan tu veus un truc de màgia, una volta has vist com l'han fet, dius, collo, pues sí que era fàcil, no? Però, i com ho hagueres descobert si no t'ho hagueren dit com s'ha fet, no? Jo crec que aquest cas és un poc el mateix, no? Jo he sigut molt crític en la gestió de Guió Catalán i, de fet, a voltes, tinc un poc la sensació de que me queda soles, no? Que me queda soles perquè en moments en què tot el món està pegant palmes en l'esquena, pues jo considero que hi ha que fer una lectura crítica de les coses i la faig des de la meva columna, no? Però també sempre he reconegut que crec que Kiko li ha donat al club una estabilitat que no ha tingut en el seu segle d'història. Li ha donat una estabilitat venint, a més, d'una situació de concurs de creditors absolutament desastrosa, no? Jo crec que això hi ha que ponderar-ho, hi ha que avaluar-ho en la justa mida. Jo crec que aquesta estabilitat institucional que ha aconseguit donar-li i econòmica que ha aconseguit donar-li al club és la base per al Llevant del futur. Crec que en aquesta gestió hi ha que corregir moltes coses, fonamentalment, i estareu d'acord amb mi, el tema identitari, l'ús de la llengua, etc. Vull dir que crec que són absolutament residuals en el Llevant i que és una cosa imperdonable, perquè l'agrada del Llevant continua parlant en gran part valencià i, per tant, la gestió del club pràcticament sempre en castellà està d'esquenes a la realitat. I a pesar d'això, jo crec que el Llevant té un futur crec que molt esperançador gràcies a que tenim eixa base d'estabilitat, no? A partir d'ahí, siguem crítics, construïm i endrecem. Bé, moltes gràcies, com veu això dona per a moltíssim i reiterar el nostre agraïment a Felip per la seva amabilitat i continuarem parlant de temes tan apassionants com este. En realitat en el programa ens ha passat com a nosaltres escrivint la història del Llevant, que a la que ens hem despistat portàvem ja 40 minuts parlant i estàvem en l'any 39. Però... Sí, sí. Així n'ha que molt bé i res, ho dissem així i convidem a nostres oients a la setmana que ve, com sempre. Gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.